primer per una petita correcció, el nom de pronunciació és difícil, no us preocupeu, és Jeroen Sanders. Ja sé que és molt difícil, però... Vale. Parlem de pirates. Més que res, som de capitans. Un capità d'un vaixell té dues tasques importants. Primer de tot, ha de controlar el vaixell. Ha de mirar si n'hi ha prou de gasolina en els motors, ha de decidir la velocitat, ha de verificar els temps que fa, tota una mena de tasques que té de fer per controlar el vaixell. A més de controlar el vaixell, també ha de planificar la ruta cap al port de destinació. Passem per nord, passem per sud, on parem... És més la planificació cap al futur. Igual que aquest capità aquí, doncs qualsevol professional també té aquestes dos tipus de tasques. El treball de cada dia doncs és contestar correus, anar a reunions, fer trucades... Són coses molt pràctiques, però al final, el fi de tot això que fem són finalitzar projectes o finalitzar... assumir les nostres metes. Un professional que realment és col·lectiu té els dos aspectes. Té control, però també manté sempre la perspectiva. Aquesta és la situació en què moltes professionals ens trobem. Som capitans d'un vaixell, però no la controlem gaire i tampoc tenim cap idea ni idea d'on anem. Cada dia rebem més e-mail, més correu electrònic, més trucades, entre més coses. I además ara, que amb totes les eines que Dolors ens ha mostrat, doncs encara tenim més informació i més coses per fer. Además, aquestes eines ens permeten estar connectats amb la nostra feina 24 hores al dia. El capità d'aquest vaixell aquí, en aquest moment, no importa si la porta de destinació està cap a sud o cap a l'est. L'únic que importa és que vol controlar el seu vaixell. Una vegada que controli el vaixell, doncs, ja pot anar a mirar a cap on vol anar, però primer necessita el control. El mateix passa per a la implementació dels hàbits productius. Primer necessites controlar la teva vida, saber què fer amb totes aquestes correus, què fer amb totes aquestes trucades i després pots dedicar-te a definir els metes, els objectius, a fer projectes i la cosa és molt senzill. Si comences amb les metes, definir els metes, definir nous projectes, l'únic que vas a fer és generar més treball, perquè si tens un projecte nou, doncs tindràs més tasques que fer i també entendre, i si ja tens problemes amb les tasques actuals, doncs mal doncs. Per això, la propera sessió del José Miguel ens parlarà dels metes i projectes, però comencem amb algo més senzill, que són tasques i cites. L'art de la productivitat consisteix en saber triar què és la millor tasca per fer en cada moment. I això és una doble elecció. Al moment que tries de fer una tasca, en concret, també tries de no fer totes les altres tasques. Tots vosaltres havies escollit estar aquí en aquest moment. Segurament tenim tot molta feina, però encara així esteu aquí. Vol dir que en aquest moment havies decidit d'estar en un seminari sobre la productivitat personal és més important que assistir a les reunions, contestar el correu, totes aquestes tasques que fèieu a l'altre moment. Per fer la millor elecció de la pròxima tasca a fer, el que necessites és saber quines seran les tasques que no vas a fer i per tant necessites una visió general de tota la feina que tens pendent. Un professional altament té dotzenes de tasques. Si realment mires tot el que tens que fer, n'hi ha moltíssima cosa. Però si intentes visualitzar ara mateixa quines són les tasques que tens, te surten potser 10 tasques.
són les que estan en aquesta memòria de curt termini. Però si fem una pluja d'idees, o en aquest cas una pluja de tasques, arribem a aquestes 100 tasques que realment són les tasques que tenim pendents. El problema és que nosaltres altrament utilitzem aquest memòria de curt termini per a fer la decisió de la tasca següent. Això vol dir que en lloc d'elegir la tasca per fer entre les 100 tasques que tenim pendents, per solo mirem les tasques que estan en la memòria de curt termini. La solució? Pues, sacar totes aquestes tasques del cap i ficar-ho en un sistema extern. Un sistema extern pues, vol dir una llista de tasques on tens totes les tasques i així utilitzes realment la memòria a llarg termini per gestionar totes les tasques i deixes el pacte de memòria de curt termini que utilitzes ara per gestionar les tasques, lo deixes lliure per realment treballar, per tasques creatives, per el contingut de la tasca. No cal preocupar-te per el que tens que fer, però solo cal preocupar-te perquè ara mateix estàs fent. El mètode de Getting Things Done, GTD, és un conjunt de millors pràctiques que està publicat en un llibre per David Allen. Està disponible en espanyol sota el nom Organízate con Eficacia. I la part més famós de GTD és el flux de treball. És el que parlaré jo ara. No és l'únic part, però és un part molt important. El flux de treball ens dona el control necessari per poder avançar cap als nostres objectius. I consisteix de 5 passos. Primer tenim que capturar totes les coses que entren a la nostra vida. Totes les idees, tots els correus, tenim que capturar-lo i ficar-lo en una safata d'entrada. Després, tenim que sacar les coses d'aquesta safata d'entrada i processar-les una per una i aclarir què és que hem de fer amb això. Una vegada que estigui això, doncs, l'organitzem en el nostre sistema, en el sistema extern. Freqüentment tenim que revisar el sistema per mantenir-lo actualitzat. I l'últim pas, i és en aquest cas el més important, és fer les coses. Vamos a veure aquestes 5 passos en més detall. Com ja he explicat anteriorment, l'important és treure les coses del nostre cap. La millor manera de fer-ho és portar sempre algun dispositiu per apuntar-ho. Jo sempre porto aquest llibret petitet, suposo que tot vosaltres aquí, hi ha molta gent que estan tomant notes. Un simple llibret això, un boli senzill, ja no serveix molt per apuntar. Si sempre portes un llibret de notes aquestes, doncs sempre pots apuntar el que surt al cap o un número de telèfon o que algú te passa. És important sempre tenir algun dispositiu d'aquestes a mà. El millor és utilitzar una fulla per cada nota, encara que cada mes, però això el millor és un format tan petit, perquè si no gastis molt paper per coses petites. I quan arribem a casa o quan arribem a l'oficina, pues saquem aquestes fulles i les fiquem a la safata d'entrada. També podeu utilitzar un dispositiu electrònic, la majoria dels mòbils també tenen la possibilitat d'apuntar notes, però també tenim que assegurar-nos que realment poner aquestes notes en una safata d'entrada, perquè després tenim que fer alguna cosa amb aquestes notes. Les notes sols no sirven de res. Si tens un mòbil, jo a vegades també l'utilitzo, encara que és habitualment més lent que un bloc de notes, però a vegades l'utilitzo, doncs el que jo faig és agafar el mòbil i fica tot el mòbil en la safata d'entrada. Així que sé que en aquest mòbil n'hi ha coses que estan pendents i que tinc que processar. Parlant de safata d'entrada, no és només per a nostres idees, però també fica ahí tot el que no està en el seu lloc definitiu. Pot ser el correu que rep, les factures, publicitat, articles de revistes,
però hi havia coses com, per exemple, el botó que ha caigut de la samarreta, que es fica ahí, perquè tinc que fer alguna cosa amb això. Val. Necessitem almenys dos safates d'entrada físics. Una a casa i una a l'oficina, perquè la gent no sol és per la feina, també a casa no serveix igualment, perquè també a casa tenim idees bones i s'ha de capturar i millor és processar-hi allà mateix. Ara més de les safates físics, també tenim safates digitals, electrònics. I la més famosa és la safata d'entrada de l'email. Però segurament tens més llocs a l'ordenador on entren coses. Pensa, per exemple, a la carpeta de fitxers de descarregats. Descarregues moltes coses i queden aquí pendents o a l'escritori. Aquí s'acumulen coses i tindràs que fer alguna cosa amb aquestes coses. I després n'hi ha les xarxes socials, que també quasi tots tenen una safata d'entrada. El Facebook té una safata d'entrada. El Twitter té els seus missatges directes, que també no és una forma d'una safata d'entrada. Jo crec que realment cada xarxa social té les seves safates d'entrada. Cal intentar minimitzar el número de safates d'entrada, perquè cada safata d'entrada també tindràs que processar més tard. I si tens moltes safates d'entrada, doncs pot ser que oblides d'una. El procés aquest que he descrit de recopilar coses i sacar-ho del cap també és una eina que t'ajuda en cas d'interrupcions. Si tu estàs treballant en escriure un document i un company passa i te vol demanar una cosa, doncs el que simplement pots fer és agafar una nota, un papelito, apuntar aquesta cosa que demana, ficar-la a la segona entrada i després ja pots continuar amb la feina que estaves fent, escriure aquest document. I tu ja saps segurament que ja està arreglat, perquè ja l'has apuntat, està en la safata, tens la seguretat, perquè ja tens els hàbits productius de processar tot el que està en la safata d'entrada freqüentment, i així tens el cap lliure per fer la feina que toca. No. Tot el material que hem recopilat en la safata d'entrada no serveix de res si no fem res amb tot el material després. Tenim que convertir aquestes coses aïllades que tenim allí en accions i cites concretes. Recordem que només si el nostre subconscient està segur que fem alguna cosa, doncs deixa de preocupar. Deixem de recordar-nos. Deixa de dir que doncs, el cas típic és que si no apuntes coses, estàs a la cua del supermercat i de repente pensa tenia que enviar un correu a aquesta persona. Un cop que estàs a casa, doncs te recordes una vegada més, però el dia després que arribes a l'oficina, doncs ja has oblidat d'enviar el correu. Necessites un recordatori, un sistema que realment te permita confiar en aquest sistema i deixar la ment lliure. Processar la safata d'entrada és molt senzill. L'únic que fem és agafar una per una les coses que n'hi ha i fem un petit anàlisi utilitzant dos productes senzillets. Agafem una cosa i el primer punt fem què és això? Què és? És una factura? És una nota? És un número de telèfon? Definir què és aquesta cosa. Una vegada que has definit això, pues passem a la següent pregunta i és tinc que fer alguna cosa, requereix alguna acció, he de fer alguna cosa. Moltes vegades les coses que rebem, especialment via e-mail, pues no ens sirve per res, és molta publicitat i podem eliminar-la directament sense fer res. Així podem mantenir el nostre sistema buida i no ens preocupa gaire. Suposem ara que la cosa que tinc en mà pues sí que he de crear una acció. Pues entonces tinc que fer dos preguntes més. Quin és el resultat desitjat?
La millor és, per començar, tancar els ulls i imaginar realment què havia passat al final. Si ha acabat tot, què ha passat? Pues, pot ser si és una factura, pues, podria veure un proveïdor content. Si parlem del capità d'abans, que pot ser que volia trobar un tresor, pues, ell pot imaginar-se banyar-se en monedes d'or, però és important visualitzar l'èxit. Sembla una mica estrany fer aquesta cosa i segurament en principi te sents també molt estrany, però realment ens ajudarà a ser més productiu. Us vaig mostrar un vídeo i que fem un petit exercici. Cal mirar el vídeo i simplement comptar quantes vegades l'equip en blanc passa la pilota. How many passes does the team in white make? Has comptat bé? Algú sap quantes vegades han passat? 13. 13, sí. Ara una altra pregunta. Algú s'ha fixat a l'os que passava d'ahir bailant com el Michael Jackson? Tornem a veure el vídeo. Ara sí, no? Se ve mal. No? El que ha passat aquí, almenys, és que el nostre cervell conté un filtre que s'aplica a tot el problema. Aquest filtre, o el nom oficial és el sistema d'activació reticular, que tenim tots, fa que si estem mirant la mateixa cosa, cada persona se fixa en detalls diferents. Depèn de com hem programat el nostre filtre. El meu pare, per exemple, l'agrada molt la jardineria i pot ser que si estem mirant una sèrie en tele, ell se fixa en les plantes que hi ha darrere del personatge, que està trucant amb un iPhone. No se fixa en l'iPhone, jo sí, però ell ha vist les plantes. O pot ser que si algú aquí fa poc ha comprat un cotxe nou, doncs s'ha fixat que el moment que tu al final has decidit quin model vas a comprar, de sobte tots els carrers estan plens d'aquest mateix model. Abans no, mai t'has fixat, però de sobte tothom té el mateix model. Això no és que els cotxes abans no hi eren, però és que el nostre filtre reticular ha canviat. Aquest filtre podem entrenar. Podem entrenar si fem aquest exercici de visualitzar el nostre objectiu, el nostre resultat desitjat. Un cop que tenim clar quin és el resultat desitjat, hem de buscar el camí cap allà. I ho fem amb una altra pregunta. Quina és l'acció següent? Què fem ara? Si això fos l'únic que haguéssim de fer, quina seria la següent activitat física que hem de fer? Ja hem parlat abans del capità que volia trobar un tresor. A la nota ficava trobar un tresor, però no és una cosa que pots fer. Almenys, si no estàs en el lloc del tresor amb un pal i la mà, així que pots trobar el tresor. Si no, què necessites per trobar el tresor? Primer necessites el mapa. Ja tens el mapa, no? Encara no tenim el mapa. Sabem on trobar el mapa, sí, està al mercat de l'IA Tortuga. Sabem com anar a l'IA Tortuga, i si continues preguntant així què tenim a haver fet abans, al final arribes a el que s'anomen l'acció següent, que és el primer pas físic.
En el cas del capità, potser que tenia que fer o de connectar-se a internet per buscar l'horari dels vaixells cap a la Tortuga, la illa Tortuga. Moltes vegades he vist com la gent ha apuntat coses com trobar el tresor o canviar l'oli del cotxe. Això com a acció. Però realment és això, l'acció seguint, és l'acció física que pots fer, moltes vegades no. I si no apuntes l'acció seguint a les teves llistes, pues, tens una barrera molt més gran per començar. Mentre si dius, truca a Maria per demanar el telèfon del garatge, pues, ja és una cosa molt concreta i ja saps què tens que fer. Vale, pues, el capità ha de buscar el vaixell. Sabem ara amb internet, doncs és molt fàcil trobar els horaris i sé que puc fer-lo molt ràpidament. Tan ràpid que quasi no val la pena apuntar aquesta acció en algun sistema perquè perds molt més temps apuntar-lo, revisar-lo, etc. que fer una senzilla búsqueda en internet o fer una trucada. Que si són accions tan petites, la millor que pots fer és el moment que estàs processant la safata d'entrada, és fer-ho ja. I això es diu la llei de 2 minuts. Si pots fer una tasca en menys de 2 minuts, doncs fes-ho ara mateix, perquè no val la pena invertir temps en tot el tema administratiu de mantenir una llista, apuntar-ho, revisar-ho. Si ja pots fer-ho, estàs processant la safata d'entrada, trobes aquesta nota, tinc que fer una trucada. Puc fer-ho en 10 minuts, doncs faig-ho ja i ja està. Si no podem fer-ho en 2 minuts, tenim 2 opcions. O puc buscar algú que me'l faci o el faig jo. Basta. Puc delegar l'acció. Si jo penso que no sigui la persona idònia per fer-ho, puc buscar algú, delegar la tasca, o puc fer-ho jo, però no ara, perquè ara estic fent una altra cosa, però més tard. Puc posposar la tasca aquesta i en aquest cas tinc que ficar-lo en el meu sistema de productivitat. Anem a veure com està organitzat aquest tema, aquest sistema de confiança. Passem a organitzar les nostres tasques. Ja hem revisat tot, hem processat tot el safata d'entrada, hem mirat si n'hi ha una acció o no. En cas que no hi ha ninguna acció, tinc 3 opcions. Gran part de les coses que sense acció, que simplement puc tirar a la paperera, que no me sirve de res. És publicitat per coses que no vull, que són correus que solo me diuen gràcies, idees que són tan... que van tan lluny que mai intentaré fer-ho, pues, totes aquestes coses pues, les tiro directament a la basura. Després n'hi ha coses sense acció que volem veure per poder consultar en el futur. En aquesta categoria n'hi ha, per exemple, les factures que he pagat, el manual del mòbil que acaba de comprar, un informe del final del projecte... Són coses que no tinc que fer res, però pues, vull guardar. Si és un document electrònic, pues, tot tenim un carpeta que diu mis documents. I ahir puc crear una estructura de carpetes per tema, un tema en ordre alfabètic, i ara simplement en la carpeta del tema. Si és una cosa de paper, pues, tinc el mateix. Jo tinc a baix de la taula del meu despatx, tinc un arxivador amb algunes carpetes de paper, amb diferents temes, i simplement guardo el paper en el tema que toca. I ja està. La més senzilla funciona millor. Simplement no intentes fer massa subcarpetes, perquè ara les ordres modernes pots buscar, pots trobar molt ràpidament la informació. Un o 2 subnivells ja augmenta, és més que suficient. Després n'hi ha una tercera categoria de coses que no tenen acció. Són coses i idees que no volem fer ara mateix, però possiblement sí en el futur. Són, per exemple, una invitació per una obra de teatre a la tardor. No puc fer ara
res ara, ni sé si tindré temps o tal, tampoc vull decidir ja, però no vull perdre la possibilitat de veure aquesta obra. Per això guardo un altre sistema, que és simplement una llista de coses, de totes les coses que vull fer o algun dia o pot ser. Ni estic segur si vull fer-ho, però no vull perdre la idea. Vull revisar-la freqüentament per saber si vull que a la tardor pues, torni a veure aquesta idea, aquesta invitació, i per fer-la ja la decisió si d'anar-hi o no. També tenim coses que no podem fer ara per manca de temps. Pot ser que vull canviar el disseny de la meva pàgina web, però no tinc temps ara mateix. Pues, ho deixo aquí i el moment que tinc temps pues, torno a activar aquest projecte i ja està. Altres coses són els somnis. Tenim moltes idees que algun dia vull visitar un concert dels Rolling Stones, algun dia vull aprendre el xinès. També aquesta, si no l'apuntes en el sistema, doncs l'olvides. Mantenir-lo en senzilla llista d'algun dia, t'assegures que revises freqüentment i no perds la idea. Això són les tres coses que podem fer en cas que no n'hi ha cap acció. Tirar-lo a la paperera, arxivar-lo o fijar-lo a la llista d'algun dia. Si n'hi ha una acció, doncs ja hem fet l'anàlisi del pas anterior, ja hem decidit qual és l'acció següent. Primer vull destacar un cas especial. Si l'acció que hem definit consta de més d'una acció, més d'un pas, parlem d'un projecte. Projectes són especials perquè al finalitzar la pròxima tasca tinc que afegir una altra tasca al meu sistema. El moment que he trobat l'horari del vaixell que va cap a l'illa Tortuga, doncs encara no he trobat el tresor. Tinc que fer una altra cosa, tinc que anar al mercat, tinc que comprar el mapa, tinc que buscar una tripulació per al vaixell, tinc que anar cap al lloc que està fixat al mapa i tinc que buscar el tresor. N'hi ha més coses. Per poder gestionar el progresso en aquest projecte, pues, necessita fer un seguiment. I per això sí ve la llista de projectes. Aquí apunta simplement el resultat desitjat de cada projecte. Una de les opcions de les tasques a més de 2 minuts era delegar si no soc la persona idònia per fer la tasca. També aquí, si jo demano a algú que faci una cosa per mi, no vull dir que realment que ho faci. Per això també he de fer un seguiment. Per això tinc una altra llista, la llista de l'espera, on apunta totes les coses que espero d'altra gent. I òbviament, si demano un número de telèfon a algú i en el moment que aquesta persona me passa el número de telèfon, doncs, ratllo simplement l'acció de la meva llista. Desafortunadament no puc delegar totes les tasques, a vegades tinc que fer alguna cosa jo. I si aquesta tasca que tinc que fer jo està vinculada a un dia o a una hora en concret, doncs l'apunto al calendari. Aquí, en el calendari, apunto totes les coses que realment he de fer a un moment. No l'utilitzo per a coses que desitjo fer en un dia, solo les coses que realment tinc un compromís aquest dia o aquesta hora he de fer això. Hi ha tres tipus de coses que apunto al calendari. Primeres coses que tenen una hora fixa. Aquesta presentació, per exemple, és un exemple molt clar que una cosa que va al calendari. Jo no puc estar aquí aquesta tarda i vosaltres no podeu venir demà. Tenim que fer-ho ja i aquí. És una activitat que té una hora i una data fixa. Després hi ha coses que sols tenen una data fixa, que no importa l'hora.
Potser el dia de cumple de la meva mare, doncs puc trucar pel matí o per la tarda, però tinc que trucar el dia de cumple, no puc canviar la data. És una cosa que tinc que fer aquest dia. No? També si dic a un client o a una persona, doncs t'envia aquest document el divendres. Doncs tinc que, com he fet un compromís i fer el divendres, doncs el calendari, perquè aquest divendres tinc que preparar aquest document. En la majoria dels calendaris n'hi ha un espai amunt de la data per ficar aquestes activitats sense hora. I finalment hi ha esdeveniments que afecten el nostre treball però no són accions. Aquí tenim els dies festius, el dia que el nostre company de feina torna a les seves vacances, el dia de caducitat de la targeta de crèdit, totes aquestes coses van també al calendari. Encara que no són ninguna tasca o cosa per fer, però sí que és informació que està relacionada amb un dia en concret. I el que queda són les accions que tenim que fer el més aviat millor, que no estan vinculades a cap dia especial, però sí que volen fer el més aviat millor. I aquestes coses apuntem a la llista de tasques per fer en espais buits en el calendari. Això són simplement llistes. El més pràctic és tenir una llista de tasques pel context. El context és una limitació o requeriment físic per fer la tasca. Així podem, per exemple, separar les accions que tenim que fer a l'oficina de les tasques de casa o dels encàrrecs. També un context pot estar vinculat a una eina, per exemple, l'ordinador o el telèfon, o una persona, com el cap d'àrea, el nostre company de feina o la nostra parella. La funció d'aquesta separació pel context és simplement limitar el número d'opcions que tenim. Perquè si jo estic a l'oficina no té sentit veure les tasques que tinc preparat a casa. En resum, hi ha 7 possibles resultats de la fase d'organitzar. Hi ha les coses que no requereixen cap acció, que puc tirar la paperera, puc arxivar-lo o puc guardar-lo per algun dia o potser. I si hi ha una acció, doncs, tenim una llista de projectes, tenim una llista de coses a l'espera de d'altres i les coses que jo realment tinc que fer, doncs apunto al calendari o a la llista d'accions. Això és la tercera opció, en l'organitzar tot, i en un món perfecte ja tenim un sistema complet per començar a treballar. Però el que passa és que en el món real les coses no van tan perfectes. Pot ser durant el dia, doncs ja tinc tot organitzat, doncs al moment que ja tinc les meves llistes completes ja entren les coses noves. Ja entren més correus, ja entren més interrupcions. També pot ser que faig coses sense apuntar al sistema. O que ja ha fet coses i no les has ratllat de les meves llistes, encara estan allà. És la realitat de cada dia, perquè la realitat és molt més caòtic i no és tan perfecte. I per això cal fer una revisió freqüentament. Tenim que revisar almenys un cop a la setmana tot el sistema per veure si està tot actualitzat i complet. Què fem durant aquesta revisió? Pues primer passem per totes les fases anteriors per estar segur que tenim tota la informació, hem tret tot el cas, que hem processat tot i tot està en les nostres llistes i no queda res pendent. I després fem una revisió. Pues primer mirem el calendari de la setmana passada, a veure si hem oblidat alguna cosa, si queda alguna cosa pendent, i el calendari les pròximes setmanes per saber si tenim que preparar alguna cosa. També verifiquem les llistes d'accions, a veure si ja hem acabat una cosa que encara està a la llista, la llista d'espera, per saber si ja hem rebut coses que encara està pendent en la llista d'espera, i verifiquem el dia dels nostres somnis, la llista dels nostres somnis, algun dia pot ser, per saber si pot ser que a hores d'hora d'activar algun projecte o activar alguna acció que abans no podíem fer o no volíem fer, ara sí. El centre
de la revisió és la llista de projectes. És l'estructura bàsica, és això, consultem per saber si realment tenim progrés en cada projecte, si encara tenim progrés cap als nostres objectius. Assegurem-nos que per cada projecte en la llista, cada resultat desitjat, que tenim almenys una acció o una cita en el nostre sistema. I finalment fem una petita avaluació del nostre sistema de treball, del nostre sistema de qualitat. Hi ha alguna cosa que durant la setmana has notat que no anava bé, potser que no, les llistes estaven massa lluny o no has pogut fer, doncs mirar què pots millorar a tot el sistema. La revisió setmanal és la xarxa de seguretat del sistema de qualitat i és un component fonamental per mantenir la confiança en el sistema que has muntat. Crec que hem planificat suficient. Ara, el pas més important, fer coses. Primer hem de saber que tenim tres tipus de treball. Ja hem parlat de... Una vegada que ja tinc el sistema complet, doncs puc simplement mirar el calendari, mirar les meves llistes d'accions i fer el que tinc planificat. Després, de tant en tant, tinc que agafar les coses que tinc en la safata d'entrada i processar-ho, és definir el meu treball, que també és part del treball. No només fem les coses que estan en nostra descripció de responsabilitat de la feina, també definir totes aquestes tasques que fas és part de la nostra feina i hem de dedicar-nos temps per fer-ho. I finalment podem donar prioritat a les interrupcions, fer el treball com aparegui. Aquestes són les 5 passos del flux de treball de Getting Things Done. Primer, veig que capturar totes les coses que entren a la vida, que hi ha electrònics, hi ha idees, hi ha emocions, i apuntar-ho. Després, processar tot el que hem capturat, mirar la safata d'entrada, sacar tot, organitzar tot aquest material en el nostre sistema, fer una revisió, almenys una cap a la setmana, per mantenir l'activitat, i la part més important és fer les coses. Tornem a la pregunta inicial. Són les 11:39 d'un dimecres. Què farem ara? Què tinc que fer? Com faig aquesta decisió? Per poder contestar aquesta pregunta, el primer que faig és consultar el calendari. Jo miro el meu calendari i veig que ara mateix tinc que donar una presentació, així que no tinc que pensar res més. Hi ha el calendari i la marca el que tinc que fer. Si no tinc cap cita en el calendari, doncs puc treballar des de les meves llistes d'accions. I com ja tinc, com ja he dit abans, tinc moltes coses. Si realment has aixecat tot el cos, ja dic que són dotzenes de tasques que tenim més o menys pendents, que són moltíssims. Com podem limitar aquestes opcions? Perquè elegir, agafar una cosa entre 100 coses, es cuesta. Però n'hi ha alguns filtres que podem aplicar. El primer és pel context. Ja, al fer les llistes ja hem dividit, hem creat una llista pel context. Pues, així que al moment que jo estic sentat davant de l'ordenador al despatx, pues, sol tinc que consultar dues llistes. Són les llistes de l'oficina i les llistes de l'ordenador. I tot el que més no cal mirar-ho. Així ja puc limitar el nombre d'opcions disponibles. Però encara queden moltes tasques disponibles. Un altre fil que puc aplicar és el temps disponible. No té sentit començar a escriure un document de 100 pàgines si en 10 minuts tinc que anar a una reunió. No té sentit. Si tinc més temps, si tinc tot el matí lliure, doncs pot ser que sí que és un bon moment per començar aquesta tasca que és gran. Però si sol tinc 10 minuts disponible, doncs pot ser que contesta algun correu o faig una tasca petita. Hi ha un altre filtre a aplicar, que és l'energia. No tenim la mateixa energia durant tot el dia.
La majoria de nosaltres tenim més energia a primera hora del matí i a primera hora de la tarda. Així que la millor és reservar les tasques més complicades per aquest moment que tenim més energia. I al final del dia, quan ja estem quasi cremats, doncs fem coses més senzilles. Podem revisar alguns, revisar el correu, però no comencem una tasca molt complexa. I l'últim criteri que podem aplicar és la prioritat. La prioritat és l'últim criteri. De les tasques que queden a la llista, quina és la tasca que m'ajuda més a arribar als meus objectius? Quina és la tasca que me dà més benefici? I això doncs, és diferent de cada persona i també depèn del moment. No existeix ningú sistema que pugui dir aquesta tasca és prioritària ara, perquè hi ha tantes factors que no pots ficar-lo en cap sistema. Però si primer limites el número d'opcions, o el context, o el temps disponible, o energia, doncs ja la elecció d'una tasca prioritària serà molt més intuïtiva. I de tant en tant, en lloc de treballar aquestes llistes, doncs, com he dit abans, processem la safata d'entrada o podem donar prioritat a una introducció. Perquè ara, si hi ha algun motor que hi diu necessito això, doncs jo puc decidir fer aquesta cosa en lloc de treballar des de les meves llistes. Perquè jo tinc una visió general de tot el que tinc pendent. Perquè si jo trio de fer una tasca concreta, com he dit abans, també trio de no fer totes les altres tasques que podria fer. Fins aquí el curs per controlar el vaixell. Ara només falta aprendre a navegar i farà el José Miguel.